Comencem aquesta meditació de primavera posant atenció a la respiració en una postura còmoda, sentats, amb l'esquena recta, deixant que el ventre estigui suelto, seient amb les cames creuades sobre un coixí o bé en una cadira. Posant atenció a la respiració a l'abdomen. Podem observar com l'abdomen s'infla i es desinfla, forçant una mica la respiració, portant tot l'aire a dintre i tot l'aire a fora. Observant les sensacions a l'abdomen al respirar. Podem observar si hi ha algun pensament, alguna sensació física, de picor, de dolor. En tot cas, cada vegada que apareixen pensaments o distraccions a través de sensacions físiques, tornem a posar atenció a la respiració. Respirant ara de forma espontània, sense forçar. Observem ara els sons de la naturalesa, posant tota l'atenció al sentit de l'oïda. Sense jutjar els sons, com si fos la primera vegada que els sentim, com si només existissin per una estona els sons que estem escoltant.
ens anem obrint el dia o l'estona de dia que ens quedi. Si estem a punt d'anar a dormir, ens obrim al descans, connectant amb el moment present. Connectant ara amb la naturalesa, agraint tot el que ens dona la naturalesa. Anem observant la nostra respiració. Des de que entra l'aire pels forats del nas, fins que torna a sortir, també pel nas. Hi ha una petita pausa abans de tornar a inspirar. Resseguint el recorregut de l'aire des de que entra fins que surt. Imaginant un paisatge, com si et traslladessis ara mateix a un paisatge que sigui agradable per tu, et visualitzes a tu en aquest paisatge, meditant. Meditant i connectant amb tot el que t'envolta, a través de l'oïda, la vista, a través de l'olfacte, sentint l'olor d'aquest paisatge, a través del tacte, observant la temperatura, la sensació de seure en aquest terra, si hi ha aire o no, tot el que t'arribi a través de la pell.
quan estiguis preparat o preparada, fas 2 o 3 respiracions profundes. I suaument vas obrint els ulls per continuar amb el dia o amb la nit d'avui.